I avui coneixerem també una iniciativa radiofònica que funciona des de fa 2 anys a l'escola Pompeu Fabra, Vilanova i la Geltrú. Des d'allà els alumnes condueixen una programació pròpia a les 24 hores del dia amb contingut relacionat amb el que treballen a l'aula. Bon dia, bona tarda. Des del 104.7 de la FM, Ràdio Pompeu. Ràdio Pompeu, la ràdio de l'escola. Ràdio Pompeu. Benvinguts i benvingudes a Ràdio Pompeu, la ràdio de l'escola. Un dia d'escola, una nova aventura. Ràdio Pompeu, la ràdio de l'escola.